Comencem aquest tercer temps amb el gran golejador del partit, amb Sergio García. Sergio, vaya golazo para dar los 3 puntos. Muchas gracias, la verdad que sí que me ha salido bien el golpeo y contento por la victoria. Te conviertes con este gol en el máximo goleador en Liga en el estadio, tus cifras siguen incrementando. Bueno, para eso estamos, para seguir luchando por esta camiseta que es lo que más quiero y bueno, pues si pueden ser con muchos goles pues mucho mejor, pero ya lo he dicho muchas veces, que lo importante es el equipo, que si meten los compañeros también me voy igual de contento, o sea que eso es lo más importante para mí. Sergio, dijiste esta semana que somos un equipo competitivo, hoy se ha vuelto a demostrar, a falta de que acabe la jornada vamos en 4ª posición, bueno, el equipo está subiendo, está yendo hacia arriba. Sí, el equipo ya sabíamos que va a ser así durante toda la temporada, ser competitivo, darlo todo en cada partido y bueno, esperemos que así sea, o sea que hoy se ha visto el equipo que queremos, que tengamos ocasiones, tengamos la pelota y no dejarle jugar fàcil al contrari. Gràcies, Sergio. I després de Sergio García continuem amb l'entrenador, amb Joan Francesc Ferrer Rubi. Rubi, ahir vas dir que els 7 punts eren importantíssims i ja els tenim al sac. Sí senyor, molt contents, i ara ja sí que podem dir que hem fet un bon inici de Lliga i nada, molt il·lusionats per seguir i perquè engresquem a la gent i a veure si podem aconseguir que vingui més gent encara. Ara ho deies, hi ha una comunió absoluta amb l'afició, 2 partits, 2 victòries i l'equip donant grans sensacions. Estic molt content, la veritat és que tenim un aficionat que ens està ajudant molt, de veritat que 6 punts a casa són també mèrit des que al minut 1 que la gent està recolzant. Crec que fan molt bé en no posar-se nerviosos quan perdem alguna pilota, perquè de fet també hi ha moltes que les traiem jugades i és impossible no tenir un 100% d'eficàcia i el jugador ho nota, no? que ens estan ajudant i que estan al nostre costat i jo crec que això és molt positiu. Intentarem fer-ho durant tot l'any, no és fàcil però ho intentarem fer. Què has vist avui de nou? Aquests 15 dies t'han servit per treballar coses, com també vas explicar ahir. Bueno, amb quina sensació et quedes? Quina lectura fas? Pues bé, perquè veig que tot el que hem insistit als jugadors, el que hem entrenat, moltes coses d'elles s'estan intentant perfeccionar, per exemple, tenir la defensa una mica més alta, per almenys respecte a Vitòria, com afrontar algun llançament de falta llunyana, moltes coses. Jo crec que en línies generals tenim una plantilla que està molt pel tema i no hi ha dubtes de que ells volen anar creixent, tant individual com col·lectivament, i faran un esforç i ho seguiran fent. Doncs gràcies i enhorabona, Rubi. Vosaltres. Y continuemos aquest tercer temps amb Mario Hermoso. Mario, victoria muy importante, el equipo ya suma 7 puntos y se pone en lo alto de la clasificación. Sí, el equipo quiere crecer, el equipo quiere dar una imagen bonita, un fútbol atractivo. Yo creo que estamos en el camino. Seguir, intentar conseguir los máximos puntos aquí en casa y lograr pues la semana que viene nuestra primera victoria fuera de casa. Entonces el equipo tiene hambre, quiere crecer y quiere alegrar. Y victoria en casa, como ahora decías, se está convirtiendo Cornellà del Prat en un fortín. Victoria contra el Valencia, victoria contra el Levante hoy. Va a ser muy importante los puntos aquí en nuestro campo. Sí, lógicamente que sí. Yo creo que tenemos que hacer un fortín aquí, que los equipos que vengan pues se den cuenta de que este campo va a ser difícil, de que vamos a intentar someterles con el balón, de que vamos a practicar un fútbol alegre y sobre todo una defensa agresiva. Entonces esperemos seguir en ese camino y conseguir muchos puntos aquí. Y el sábado visita al Bernabéu, Mario, no podemos llegar en mejores condiciones. Bueno, la verdad que es un partido atractivo tanto para la afición como para nosotros, el poder conseguir esos 3 puntos fuera de casa y qué mejor lugar, ¿no? Que yo creo que ante un grande como el Real Madrid. Entonces qué mejor manera de ganar estos 3 primeros puntos en casa que allí. Entonces el equipo seguro que saldrá con esa mentalidad. Gràcies, Mario. Seguim amb Sergi Darder. Sergi, l'equip ha començat extraordinari, jugant bé, arriba a Nadal i ha arribat el gol i una molt bona victòria. Sí, està clar, crec que la primera part el resultat ha sigut, no sabria si dir-te injust, perquè és veritat que el futbol va de gols i si no són capaços de marcar pues no mereixen guanyar, però sí que és veritat que hem arribat al descans amb les sensacions bastant bones, que evidentment hi havia coses a millorar, que estava clar que si no marquen gol no podien guanyar, però estaven tranquils amb el joc de l'equip, amb les sensacions. Crec que estàvem arribant bastant fàcil a la zona de frontal de l'àrea, però aquí sí que és veritat que ens queda millorar una mica, el tirar a porta, el darrer passe, és veritat que és
és lo difícil del futbol. És allà on es marquen les diferències a les àrees. Crec que l'àrea nostra estem defensant bastant bé i a l'àrea rival doncs sí que tenim que millorar una mica, però som conscients de que si seguim així podem fer grans coses. Des del 2011, que no han quedat amb les dues victòries seguides a casa, les dues primeres victòries, això ho reforça, entenc, a nivell moral. No, és evident que quan tenim també l'afició amb aquest estat d'ànim que ve a ajudar-nos des del primer minut, clar, tot és més fàcil. També és veritat que no són ells, són nosaltres que tenim que donar-li alegria a ells, no ells a nosaltres. Crec que aquest any estan disfrutant més que l'any passat, és evident. Crec que els resultats també estan acompanyant bastant. Sobretot també diria que les sensacions, perquè al final el que marca dintre del futbol és els resultats, i quan guanyes, aunque sigui jugant malament, te'n vas content, i per molt que hagi fet un bon partit i perds, no te'n vas content. Però sí que és veritat que almenys si a sobre de guanyar, que és l'important, marxes disfrutant, que tothom està content, que veus que l'Espanyol practica un bon joc i que tothom disfruta, crec que és la base de la connexió una mica que hi ha entre nosaltres ara. Doncs avui marxem contents i ben gaudit. Gràcies, Sergi. I tanquem aquest tercer temps amb un dels altres grans protagonistes del partit, Esteban Granero. Esteban, partidazo otra vez desde la medular, gobernando al equipo y encima con victoria. Bueno, sí, importantísimo era ganar hoy. Creo que hemos hecho méritos para ganar desde el principio del partido, y a pesar de que nos faltaba el acierto, ¿no? Sobre todo un disparo de media distancia, pero bueno, cuando ha entrado una pues nos ha servido para ganar el partido. Yo creo que hubiéramos tenido un partido algo más tranquilo y hubiéramos disfrutado más si hubiéramos tenido un resultado a favor desde antes, pero bueno, se ha dado así el partido. Hemos demostrado que podemos insistir hasta que viene el gol y que luego sabemos también sufrir en algunos momentos, así que yo creo que es un partido bastante completo. Hoy se ha visto el equipo muy intenso, muy atento a las pérdidas. ¿Han servido estos 15 días para mejorar y para seguir creciendo? Bueno, siempre queremos mejorar, y sobre todo después de una derrota el equipo estaba enrabietado. Nos hubiera gustado que hubiéramos jugado el fin de semana, pero bueno, había parón, y ya pues desde la semana anterior veníamos preparando este partido, teníamos la mente puesta en que era vital ganar, y yo creo que la preparación pues ha dado sus frutos y el equipo ha estado, yo creo, a un nivel bastante bueno. Y Esteban, hoy a disfrutar, pero ya esta semana preparar el asalto al Bernabéu. Sí, acabamos de empezar, ahora tenemos el sábado otro partido muy importante, con un rival pues probablemente de los equipos más complicados que hay para jugar contra ellos, pero bueno, también hemos demostrado nosotros que somos capaces de competir, y lo vamos a hacer seguro. Doncs amb les paraules d'Esteban Granero tanquem aquest tercer temps després de la victòria contra el Levante per 1-0. Gràcies, Esteban.